El càncer d'ovari és un càncer silenciós perquè normalment dona pocs símptomes a l'inici de la malaltia. Quan dona símptomes com pot ser dolor abdominal o disconfort, són estadis més avançats i llavors la detecció en estadis inicials és més complexa. El pronòstic en els estadis inicials és bo, el 90% de supervivència, i en canvi en els estadis avançats el pronòstic disminueix inclús al 30 o inclús menys. Disconfort o dolor abdominal, distensió i ascitis. I moltes vegades són símptomes que porten mesos perquè són símptomes que es poden confondre amb altres patologies com poden ser intoleràncies o altres patologies abdominals. Quan més edat, més risc hi ha de tenir càncer d'ovari. Llavors, nosaltres, les pacients postmenopàusiques, són les pacients que realment dediquen la nostra atenció perquè qualsevol tumoració ovàrica en la menopàusia s'ha de donar importància. Nosaltres demanem marcadors tumorals i fem una resta de proves, entre tots proves radiològiques, per detectar si aquesta tumoració ovàrica té sospita de ser patologia maligna. Fem un estudi prequirúrgic amb un TAC tòraco-abdominal i planifiquem aquesta cirurgia per fer una cirurgia individualitzada a cada pacient, perquè el càncer d'ovari pot afectar tota la cavitat de forma molt diferent entre una pacient i una altra, i llavors aquesta preparació, aquest estudi prequirúrgic ens permet dissenyar una cirurgia especialitzada per cada pacient en la col·laboració de diferents serveis, com pot ser cirurgia general o urologia. El missatge que donaria a les dones seria que si tenen disconfort, si tenen malestar abdominal i porten mesos amb aquesta clínica, doncs seria interessant que fessin una revisió ginecològica per valorar si poden tenir alguna malaltia relacionada amb el càncer d'ovari.